Així és, avui a les 12 del migdia s'esperava la compareixença de l'empresari madrileny Florentino Pérez, tot i que el passat 7 de gener va enviar un escrit on anunciava la seva impossibilitat per venir. Un escrit on, això sí, també expressava la seva voluntat per compareixer davant la comissió d'investigació un altre dia. De fet, en aquests moments la mesa de la comissió està reunida per decidir si convoca a Florentino Pérez un altre dia o, per contra, si considera que ha incorregut en un delicte de desobediència per no haver justificat suficientment la seva absència. En aquesta mateixa missiva, Florentino Pérez també assenyala que ja ha explicat davant el fiscal que no va tenir cap relació amb l'adquisició dels terrenys de Son Espases i tampoc amb l'adjudicació del concurs de les obres de l'hospital. Així, per tant, avui només hi ha hagut una compareixença a la comissió d'investigació, ja que avui a hora baixa estava previst que comparegués l'expresident del govern Jaume Matas, però ahir el seu advocat va enviar un escrit on anunciava que no vindria. Per tant, avui el darrer en compareixer, el darrer d'aquesta setmana de compareixences, ha estat l'aleshores director tècnic d'Urbanisme de l'Ajuntament de Palma, Bartomeu Abad. El director tècnic de la Gerència d'Urbanisme de Palma, Bartomeu Abad, ha assegurat durant la seva compareixença que l'elecció dels terrenys del nou hospital de referència no estava predeterminada. Abad ha reconegut que va rebre una ordre de De Santos d'elaborar un informe sobre Son Espases només 48 hores abans que s'anunciés que es construiria els terrenys actuals. Ho ha justificat, però, en el fet que responia als criteris de l'IBE Salut que aconsellaven la nova ubicació. El senyor Rodrigo De Santos me dice, bueno, pues emite informe ya sobre la elección de Olijar, la elección que del suelo que es más conveniente para ubicar, teniendo en cuenta, estamos hablando de un mes y medio antes, se había emitido ya informe por parte de los técnicos contratados por el Insalud. L'extinent d'Avala d'Urbanisme de Palma, Javier Rodrigo de Santos, per la seva part, va admetre haver rebut pressions per part de l'expresident Gabriel Canyelles per a la construcció d'un geriàtric privat prop de Son Espases, promogut per l'empresari Bartomeu Cursac. Que facilitas... No, tanto como que facilitase no, porque quizá por mi manera de ser a lo mejor no me lo pedían así. Pero sí que me preguntaban o se interesaban por este expediente. Sí. I pot dir nom d'aquestes persones? Sí, Gabriel Canyelles, sí. Més confia que City ha declarat a Canyelles per aquesta qüestió i el Partit Popular no creu rellevant la seva presència. L'oposició manté que la construcció a Son Espases va ser una decisió política i els populars defensen que va respondre a criteris tècnics. És una decisió política i ell mateix ha reconegut que se va fer amb premura i se va fer ràpidament. Entendemos que los informes estaban hechos ya con una idea, apoyando una idea predeterminada de que el solar que tenía que escogerse era Son Espases. Todas las actuaciones que hizo de selección de definición de los solares, de modificación urbanística y de adquisición del solar, se hicieron todo bajo criterios técnicos. Els interrogatoris es reprendran dimecres que ve en les compareixences de l'exconsellera de Salut, Aina Castillo, i de l'exdirector general de l'IBE Salut, Sergio Bertrán. Continua reunida la mesa de la comissió d'investigació i, per tant, continuem molt pendents del que decideixi sobre Florentino Pérez i també sobre l'expresident del govern, Jaume Matas. En aquest cas, el president de la comissió d'investigació de l'Hospital de Son Espases ha assenyalat que l'escrit de l'advocat de Jaume Matas, on anuncia que avui a la baixa no podrà compareixer davant la comissió, ve acompanyat d'un certificat mèdic que justificaria la seva absència.